Benvinguts a l'entrevista de TV1. Avui toca fer el balanç de 2018 i especialment també parlar ja de l'any nou 2019 amb l'alcaldessa de Càlig, amb Ernestina Borràs, que és l'alcaldessa convidada avui a l'entrevista. Benvinguda i molt bon dia. Moltes gràcies. Bona tarda. Bueno, ja ho tenim tot a punt per a detallar més o menys el que s'ha fet durant este 2018, fent especial incidència en esta recta final d'any. La veritat és que Càlig en estos mesos ha anat canviant de fisonomia, s'han anat fent bastants treballs i els que queden, i bueno, de cara a l'any que ve també veurem, segons el pressupost, segons este full de ruta que ja van treballant des de l'equip de govern, també quines seran les principals prioritats. Així que, si no, si et sembla, comencem parlant precisament d'això, de 2018. Com ha sigut per a Càlig? 2018. Jo crec que ha sigut un any molt positiu, molt de treball, moltes inversions. La veritat és que s'ha treballat moltíssim per tal de traure subvencions, perdona, de totes les entitats, ja sigui la Generalitat Valenciana, moltíssimes, de la Diputació de Castelló, i s'ha treballat molt per tal d'aprofitar-les totes, no deixar perdre res. El que passa que ara, de cara, d'aquestes ja hem parlat altres vegades, de cara a la recta final, hi ha moltes obres que hem començat en l'últim mes. S'ha retrasat degut a les pluges que sabeu que van haver, que bueno, això ha sigut una altra història, un munt de mal als camins, i això ens ha retrasat el que poguérem fer moltes de les obres que estem fent ara i que són tot obres d'exterior. Entonces, claro, per això s'ha hagut que retrasar i estem ara en marxa. Una de les obres importants que estem fent, bueno, com sabeu, el programa edificant de la Generalitat Valenciana, que estem ja acabant la part que corresponia al 2018. De fet, ja l'estem acabant, ja hem cobrat gran part de l'obra per part de la Generalitat i ja està pagat als proveïdors, que és algo molt important, i més de cara a l'any, que al final d'any, que a tots ens fa falta, i és una obra, doncs, bueno, reivindicar, perquè ja des de fa molt de temps que necessitàvem aquestes reformes al col·le i ara es fan una realitat. Una altra de les obres molt importants, emblemàtica, que la portàvem des del primer programa electoral, però que sempre s'ha anat quedant perquè han hagut coses creiem que més prioritàries, és la remodelació de la torre. Com sabeu, tenim una torre del segle XIII, que ja s'havien fet grans inversions a lo llarg de moltes legislatures, i ara ja estàvem a la recta final, però no havíem eixe fin per poder ficar al museu que nosaltres teníem previst. Llavors, per mig de diverses subvencions, de fondos feders, de la Generalitat, de Cultura, de la Diputació, en fondos propis també de l'Ajuntament, doncs estem realitzant eixes obres a l'última planta de la torre, per tal de poder ficar ahir el museu, com t'he dit. Després també hem començat una obra, l'obra del carrer Santa Bàrbara, que és un dels carrers més transitats del poble i més llargs del poble, que, clar, ja teníem, com t'he dit, a l'octubre que hagués començat, però en tot el de les pluges ha sigut impossible. I ara ens agarra els Nadals, la veritat és que sí que és una miqueta molest de l'obra, però bueno, seguim en ell. També tenim, acabant ja, el jardí de l'Avinguda Constitució, que hi havia uns arbres que hem tingut que alguns arrencar-los, que estan tocant mateix de les piscines, i la veritat és que s'havia alçat totes les raïls i el jardí estava, doncs, molt deteriorat. L'hem canviat tot, estem ficant-lo tot en paviment d'asfalt en marcat, i la veritat és que també quedarà molt bé. Estem també la piscina infantil del poliesportiu municipal, que també l'han feta nova per tal d'adaptar-nos a la normativa vigent. Tenia que estar separat el que és la piscina gran de la menuda, i nosaltres encara teníem la normativa de quan se va fer en el seu moment, crec que era l'any 83, imagina't si fa anys. Això sí que s'havien fet reparacions per tal de ficar-la en marxa, però no una reforma integral com ara li toca el de la piscina. Després, a la plaça País Valencià, vam acabar ara fa poc, hem fet la pavimentació d'estampació i també hem ficat unes valles de colors per previndre que els xiquets sortiguen al carrer. Sí que és un carrer que no és molt de pas, però bueno, a part que queda molt apretat a la plaça, pues també és més segur pels xiquets. I en breu tenim que començar també un altre parc infantil, que és l'últim que queda, el més antic, diguem, de la població, que és la plaça Ramón y Cajal. Ahir també va a tots els columpios nous, i després va a la plaça a adaptar per tal de fer-la accessible.
possible. O sigui, que totes aquestes obres totes van tot seguides. Bé, estem ara, sí, esperant també per licitar unes altres obres, que són tres carrers més. És la Baixa Santa Bàrbara, el carrer La Màniga i el carrer Sant Roc, en fer-ho amb pavimentació en adoquí, i també una vegada que obrim el carrer sempre arreglem el clavegueram. Per tant, totes aquestes obres són les que tenim ja ahir a la voreta. Molt bé. I fent-les, moltes. Molt bé. Obres que són importants, que canvien la fisonomia, com diem abans, que ajuden també a millorar el dia a dia dels veïns i veïnes, i que sobretot han mogut gràcies a tants paquets i injeccions, no?, per part d'altres administracions, que també és d'agrair, perquè va una temporada que potser estava més aturat, però ara Generalitat, Diputació, també a través del 135, sí, ha fet una inversió important, no? Sí, per part de la Diputació s'ha aconseguit una reivindicació que se portava del tindre que eliminar els convenis singulars, perquè sempre hem estat en contra, i al final s'ha aconseguit. Està el 135.1 i el 135.2 era per eliminar aquests convenis, i és important perquè això sí que toca a tots els pobles per igual, i singular és quan una cosa realment és singular. Entonces ara han pogut fer moltes més obres de les que tenien previstes inicialment el pressupost, i per part de la Generalitat moltíssimes, molts diners que han anat en tema de transparència, en tema d'obres, en tema d'empleo moltíssim, que també és important el donar empleo a la gent. I l'important ja no és el fer les obres, en aquest cas com t'he comentat antes, l'edificant, sinó fer-les i cobrar-les i poder pagar, perquè moltes altres vegades sí que hem estat fent moltes obres però portant-les i donant dificultats a les arques de cada ajuntament. I a més tenen en compte que normalment aquestes obres no les porten a terme empreses més bé locals, no?, o del territori, i evidentment necessiten també anar cobrant la faena. I han arribat i han cobrat, i tots contents, ells i nosaltres. Pues sí. Comentaves això de l'ocupació i de les polítiques actives d'ocupació. La veritat és que Empujo hem donat oportunitat, no?, i contractació de jovens, també en altres nivells de contractació d'aturats de llarga durada, que és una cosa... Això és la que tenim ara. Han començat ara fa molt poquet, com tu dius, Empujo i Encujo, això ha sigut més anterior, que estan treballant per joves, i les que han sortit ara és Encorp i Encort, i nosaltres en el cas de Càlig hem contratat a tres persones, són majors de 30 anys, que també ja es comença a ser una franja complicada, i inclús pares de llarga durada, i tenim una arquitecta tècnica i dos peons a la briga municipal. Important per tindre tot, tirar-ho més endavant i poder donar llocs de feina, que també és important. Clar, al final tot és la roda que revertix pel bé del municipi. A Càlig ara fa molt poquet donàvem la notícia, s'havia obert el període dels pressupostos participatius, també una de les primeres experiències en este àmbit, en este sentit, i comentem-vos com ha anat la cosa. Sí, la veritat és que ha anat molt bé, és la primera vegada, i per tant s'ha de polir i tot millorar-se per als pròxims anys, però la iniciativa, vam tindre una subvenció també per part de la Generalitat, i l'hem aprofitat per portar endavant el tema dels pressupostos participatius. Vam tindre diferents reunions en empreses del poble, associacions, autònoms, i aquella gent que se va ficar en contacte, o sigui, que vam donar l'oportunitat i que poguera donar les seues propostes per mig dels correus, mos feien arribar les seues propostes, i després vam fer una reunió en tots ells. Ahir se va fer unes taules de treball en grups per diferents grups d'urbanisme, serveis socials, cultura, el que sigui ara, no? I d'ahir va sortir, crec que eren 22 o 23 propostes. Aquestes propostes, després pels serveis tècnics de l'Ajuntament, se van valorar totes i les van ficar en coneixement del poble per tal que sabien la proposta i l'import, clar, perquè si una pujava molts diners, això te col·lapsa, però va donar el coneixement de la gent. Vam tindre una setmana o 10 dies per tal d'estudiar-ho, i després vam donar obert a partir dels 16 anys empadronatge al poble que pogueren votar, i ho feien a l'Ajuntament en horari d'oficines o al centre de cultura, que està obert totes les tardes, està a les 12 de la nit i fins de setmana. I d'ahir les 5 propostes més votades són les que sí o sí tenim que ficar al pressupost i tenim que tindre-ho en compte.
La veritat és que la gent ha sigut molt conscient de lo que votava i no són propostes exagerades, perquè la primera més votada va ser el poder donar l'oportunitat de cursos preparatius pel grau mitjà i superior de valencià, que com saps que després els alumnes pues, per anar als seus exàmens, que se fan tots els anys. Després també un problema important en el que n'hi ha en el poble de Càlig, i sóc conscient que també en altres pobles menuts, és que el que és el casco antic se queda les cases deshabitades i moltes en problemes ja ruïnosos. Entonces, per tal de l'Ajuntament ajudar a la gent a aconseguir certes ajudes que sabem que n'hi ha tant de l'Estat com de la Generalitat, i també aportar una quantitat de diners des de l'Ajuntament per ajudar-los a rehabilitar aquestes cases. L'aportació de l'Ajuntament pel 2019 seran de 20.000 euros, per tant, claro, uns requisitos i això que ja s'estudiaran després les bases. Després la tercera va ser el control periòdic del registre del clavegueram del poble, per tal d'evitar embussos, sobretot després de totes aquestes aigües te'n dones compte de que sí que per molt que el limpios, però sí que és necessari portar un manteniment del clavegueram per evitar-ho. Després instal·lació de diferents espills a encreuaments de diversos carrers de la població i bueno, anar a la compra d'un escenari adaptable per diferents associacions, per concerts o el que sigui. Aquestes són les 5 més votades, però a part, hasta les 23 que t'he dit que hi havia, n'hi ha altres que no, és més voluntat política que no el cost econòmic que representa i que també les tindrem en compte. Home, haguerem volgut a la millor que hagués hagut moltíssima més gent que s'haguera presentat a votar, però si fem comparatives en altres ciutats més grans dones compte que el percentatge dels pobles menuts que participen és molt més elevat que els pobles grans, i per tant millorable per l'any que ve, però una eixida prou important, molt positiva. En total, la partida que va als pressupostos participatius, de quan és aproximadament, quan hi destineu? Pues, és que no havíem ficat tot, vale, no, o sigui, les 5 més valores, i entonces pues, se n'anirà sobre els 50.000 euros, conto que sí que se n'aniran els participatius, però ja t'he dit, hi ha altres de les idees que portava, que la gent va donar, que nosaltres també les teníem en compte o els teníem en ment per ficar-les en pràctica, i que també se podran adaptar, molt seguríssim. Molt bé, se podran anar fent més, sí. Que bueno, ficant-li prioritats, no? Sí, aquestes segures, aquestes són les que van decidir els veïns. Molt bé, doncs la partida de pressupostos participatius serà una, prou elevada en inversió de cara a l'any que ve, però suposo que des de l'equip de govern ja aneu treballant la resta de partides, i més o menys el pressupost de l'any que ve, suposo que aprovarem les setmanetes, com l'esteu dissenyant i també quines altres qüestions contempleu? Sí, bueno, estem treballant-lo ara, s'aprovarà al gener, fa 2 o 3 anys que el portem a l'aprovació al gener, perquè de no aprovar-lo al novembre, doncs igual estàs fora, teòricament fora de plaç. Entonces al gener, a més, han tingut una sèrie de problemes de personal i tal, i mos està costant un poquet més, però bueno, tot dins de lo previst. Dins de les obres que tenim en ment i importants per a nosaltres també, perquè fa molt de temps que estàvem lluitant per tal de tindre en propietat l'antic local de la Càmera Agrària, era un local de la Diputació Provincial de Castelló, i al final hem aconseguit de seguir la propietat, ja tenim l'escriptura a nom de l'Ajuntament. Entonces, ahir el que tenim és que tirar l'edifici i fer un edifici de construcció nova per a utilitzar-lo principalment als nostres majors. Ahir la idea que tenim és de fer la unitat de respir que tenim ara, que està funcionant molt bé, és ampliar-la i poder donar més serveis dels que tenim ara. Després també, com sempre, continuar el clavegram i la pavimentació de diferents carrers del poble, i s'estudiaran a veure quins de tots és els que creguem que li fan més falta. Seguir canviant la il·luminació a LED per tal de l'estalvi energètic d'alguns carrers. La idea és començar per l'urbanització La Rasa, per l'Apotecaris Meyer i Mestral, que en aquests moments estan els globos que pronte ja tenen que tendir a desaparèixer. Entonces començarem per ahir l'any que ve. Tenim un pou, nosaltres diem el pou nou,
que està per explotar, ja és de propietat de l'Ajuntament, també tenim l'escriptura en nom de l'Ajuntament, entonces el que volem és fer les obres per tal de fer la canalització i començar l'explotació d'eixe pou. Tenim que comprar un vehicle per l'abrigar, perquè cada vegada, com han comentat antes, n'hi ha més gent que, aunque siga a temporals, però el tema de les subvencions veiem que va seguit, entonces ens fa falta un altre vehicle. I també important, el centre de cultura és fer obres per adequar-lo, que sigui accessible a tothom. Aquestes són les punts principals que volem ficar en marxa a aquest pressupost 2019, però estem treballant encara en ells. Sí, molt bé, bueno, un pressupost que, com diem, s'aprovarà en breu, ja ho anirem seguint. I bueno, en aquest àmbit no sé si ens queda alguna cosa més, el que sí que m'agradaria preguntar, evidentment, l'any que ve tenim les eleccions municipals i no sé si l'alcaldessa de Càlig té intenció de tornar a repetir com a alcaldable. Bueno, com sabeu, dins dels grups polítics pues, bueno, hi ha les seues vies i entonces nosaltres a meitat de gener tenim el que és les assemblees i tindrem l'assemblea local, jo em ficaré a disposició del PSPB de local i la idea sí que és, ells tenen l'última paraula, suposo que sí, en il·lusió de continuar i en moltes ganes d'acabar totes aquelles coses i aquells projectes que tenim més començats. Ara ja s'aniria per la tercera legislatura? Per la tercera. Déu-n'hi-do, com passa el temps. Sí, passa el temps. L'experiència suposo que també a nivell personal interessant, no? Si no, no es faria. Sí, la veritat és que crec que això és una cosa que ha de ser més per vocació que res, i tot i que jo mai haguera pensat, altres vegades ho he comentat, mai haguera pensat que podria estar, però crec que és de les coses més importants, la satisfacció d'estar al capdavant del teu poble, al capdavant, algú que ja no, del teu poble, el poble el que has viscut tota la vida, el que estimes i el que no te dol per res invertir el temps en el benestar dels teus veïns, la tua família, i més si estàs acompanyat i arropat per gent que treballes tots pel mateix camí. I sí que és veritat que n'hi ha moments, sempre hi ha uns moments, però jo dic que duren 10 minuts. Què fas, senyor? Mira, no? Què fas, senyor? Perquè jo me ficaria en tots aquests líos, però bueno, se té que fer i crec que tots tindríem que començar per un ajuntament i veure com se treballa, i tots tindríem que passar, aunque sigui era només una temporadeta, per veure que les coses no són tan fàcils, que de fora tot se veu diferent i de dins hi ha moltes vegades que no pots fer-ho com tu a la millor voldries, perquè no és possible, perquè les vies són les altres. En fa molt poc parlàvem amb l'alcalde de Vinaròs i justament me dia que admirava els alcaldes i alcaldesses de pobles menuts, perquè a ciutats més grans és com que ho tens més fàcil, amb més tècnics, amb molt més personals, però que la feina que fan des dels ajuntaments menuts és molt d'admirar, perquè t'has de posar com un mes i de vegades pues, hi ha algunes coses que no coneixes i déu-n'hi-do, no, suposo? Sí, i a part no té que saber mal qualsevol cosa, que si els pobles menuts i tens que agranar granes, sí, sí. I si tens que parar taules, si tens que servir o tens que fer el que siga, o tens que ficar a fer uns pressupostos fins a l'hora que siga. Però bueno, amb molt de gust, la veritat és que sí. I més quan veus el recolzament de la gent, el carinyo de la gent se nota. Vale? Gent, independentment de a quin partit voten, vale? Això jo crec que per una alcaldia, un alcalde o alcaldessa, és secundari. És més important el veure el carinyo de la gent i veure que estan en tu. Vale? Pues agradable. Sí. Un govern que no té temor d'arromangar-se, igual que segur que no en tindrà ara en aquestes festes nadalenques, que haurà organitzat un programa intens. Ara fa molt poquet passejàvem per la fira, visitàvem el pessebre vivent. A banda d'això, suposo que a Càlig d'activitats per a aquestes festes, moltes, no? Sí, pues bueno, com bé dius, la setmana passada vam tindre el que és la fira, amb molt d'èxit. Tots els establiments locals van felicitar, perquè la veritat és que van haver prou de moviment, que és per això que se fa, no? Per donar una miqueta d'empresa puja als comerços locals i a la gent que surtiga, i a partir d'ahir, això sempre en col·laboració de les associacions, el grup Teatre Corronconco és el Belém vivent, després estan les Reines i les Dames, que també s'impliquen, la Unió Jove, molt important, que els joves també fiquen en valor el seu poble i col·laboren en ajudar, i l'Associació Esportiva Molte, que sabeu que sempre també està en tot el que se'ls demana.
A partir d'ahí, tota esta setmana, pues, bueno, ja en lo que és l'AMPA, el Cole, les Ameletes, altres associacions fan, pues, el Pare Noel, després l'entrega de la carta als Reis i tot. Nochebuena, la Unió Jove també fa una nit de festa per als joves. També s'han implicat molt en lo que és la festa de fin d'any, que és el que nosaltres preteníem des de fa anys, perquè els joves no se queden al poble i faiguen poble, i enguany ho estem aconseguint. La veritat és que és un èxit i estic molt emocionada per veure el que donarà, perquè sí, agrair-los la implicació de tota la gent, perquè, bueno, és un orgull això, el poder-los haver pogut agafar a tots i que estiguem tots junts el dia de fin d'any, i després, bueno, la festa dels Reis, que com saps, doncs els més menuts, no, els més menuts i els més grans, sí, perquè al final a tots mos agrada. Bueno, sí, tot complet, uns Nadals complets. Pues esperem que vagin molt bé aquestes festes de Nadal a tots els calijons i calijones, i l'entrada a l'any nou, i suposo que es mestra com a alcaldessa també voldràs, a través de les càmeres de TVU, desitjar-ho als veïns del poble i comarca. Sí, des de luego. Pues bueno, jo a tots els veïns de Càlig i a tota la comarca que ens està escoltant, desitjar-los pel pròxim any, sobretot salut. I sempre demano salut i treball. Si n'hi ha salut, l'esforç ja el fiquem cada un per aconseguir totes aquelles coses que ens proposem. Per tant, salut i treball per a tots. Molt bé, doncs un bonic desig per acabar, i moltíssimes gràcies, com sempre, Ernestina Borràs, alcaldessa de Càlig, per acompanyar-nos. Molt bones festes i fins a la pròxima, que l'any 2019 segur que ens veurem més d'una vegada. Moltes gràcies. Vinga, fins a la pròxima.